es va poder celebrar i en Raimon... Des de l'Associació per Alcalde Joves, la Coral o l'Agrupació Sardanista, fins al grup d'Amics del Teatre, el Carrilet, el Casal Cardedeuenc, el Cercle de Barbats o la mateixa Ràdio Televisió Cardedeu, la Clara Alegre, alumna de segon de batxillerat, ha centrat el seu treball de recerca en el moviment associatiu de Cardedeu entre els anys 60 i 80 del segle XX. Amb el seu estudi ha constatat que la vida cultural de Cardedeu va suposar, durant la transició, un revulsiu pels vilatans. El que em va sorprendre més, el que més em va emocionar, va ser l'interès per la col·lectivitat i la participació ciutadana. Va ser realment brutal, o sigui, hi havia una moguda associativa impressionant, tothom hi col·laborava, a més els valors eren conquerir espais de llibertat i de coneixement, i bueno, jo crec que la ciutadania va ocupar els carrers i es va fer tornar a fer sentir i va participar activament en el procés de transició. De fet, Clara Alegre considera que el teixit associatiu actual és una conseqüència d'aquella època. Realment, Cardedeu és un poble que té molta vida cultural i això no ve del no res, sinó que ve d'una tradició, d'un moviment que va començar, no?, que va tenir el seu boom durant els anys 70. El segon documental de la memòria oral que està realitzant Ràdio Televisió Cardedeu està també dedicat a la vida associativa cardedeuenca durant aquest període. La seva estrena està programada per a la primavera d'aquest 2015.